Libestage, un referent internacional en la formació de ballarins que compta amb grans figures internacionals entre els professors. So then you can go somewhere to pick and then go. 3 setmanes ballant al costat de grans figures de la dansa clàssica, com l'argentina Marianela Núñez, una de les ballarines principals del Royal Ballet de Londres. El curs Libestage ofereix l'oportunitat de compartir l'experiència d'una 12ena de professors amb més de 150 alumnes de 17 nacionalitats. Per mi ha sigut veure la persona que em donés classe, és la meva ídolo, no? I sempre a partir veia els seus ballets com ballava i m'inspirava molt per ballar. Aleshores, tenir-la aquí és una grandíssima oportunitat que m'ha donat aquest stage. Que les puedo ver en las caritas el entusiasmo y las ganas que tienen de aprender. Y la verdad que es muy lindo para mí porque me conecta mucho con mis comienzos. Empezó como un cursillo de una escuela privada y está siendo uno de los programas de danza de verano más importantes en el mundo. Un curs privat que costa uns 1.500 euros i que culmina amb 2 gales al Liceu aquest cap de setmana amb les grans estrelles, ballarins professionals i estudiants. I per primer cop, el curs incorpora la dansa contemporània. Jo soc una ballarina una mica quadriculada i en plan bastant ordenada i m'ha ensenyat a anar més enllà del meu moviment i a arriscar una mica més. We worked on a very simple principle. First is precision and the second is intention. So we defined very clearly what a certain movement's intention is. Un treball que respon a la tècnica Forsyth en un curs en què també s'imparteixen d'altres, com les de les coreògrafes Martha Graham, Crystal Pite o Pina Bausch. Tota una immersió en un repertori de dansa exclusiu i concentrat per a aquests ballarins del futur.